El 24 d'abril, el Club Bellesada Rítmica de Cardedeu va celebrar el primer trofeu de Sant Jordi 2016 amb gairebé 400 gimnastes del Vallès Oriental, Occidental, Barcelonès i Baix Llobregat. El trofeu comptava amb competició per les benjamines, alevines, infantils i juvenils i també fases d'exhibició per les nenes d'escola per poder lluir tota la feina que fan durant l'any. Normalment l'escola és un any, bàsicament sí o sí has d'estar a escola perquè has d'anar aprenent. Després, en funció de les nenes, si són més flexibles, menys flexibles o com van evolucionant, el club les absorbeix. També et pots quedar-te a escola perquè millor els pares no volen que la nena competeixi, però sí que volen que facin una activitat física i es poden quedar a escola tant temps com vulguin. Una de les cadets va patir una lesió que va provocar nerviosisme i tensió a les nenes del club. Tot i així, les benjamines van aconseguir fer el pòdium i la resta del club va quedar entre les 5 primeres posicions. Aquest any estem molt contentes. L'any passat ja vam fer molt bon paper, molt bona temporada, i aquest any també, o sigui, molt contents, molts. Les nenes han treballat molt, moltíssim, i això es nota amb els resultats. El Club de la Vila actualment és el millor club de la comarca a 100 campiones absolutes de la final comarcal 2016 de Jocs Escolars, portant així el nom de Cardedeu a molts pobles i ciutats de les comarques de Barcelona.